Avui us explicarem com fer l'escenografia per un stop motion. Per fer l'escenografia necessitarem diferents materials de reciclatge que podem trobar a casa. En aquest cas nosaltres hem utilitzat pots de iogurt, taps d'ampolla, escuradents i cartró. Però veuràs que si no tens alguna d'aquestes coses és fàcil substituir-ho per altres. Necessitarem també un paper gran. Si no en tens un, pots fer servir diversos folis dinar 4 i crear un paper gran enganxant-los entre ells per darrere. També utilitzarem algun tipus de cola per enganxar. Nosaltres hem fet servir silicona calenta, però es pot substituir per cola blanca líquida, cola de barra o cinta de doble cara. Utilitzarem també un retolador permanent, tisores, llapis i algun material per pintar com poden ser retoladors, colors, ceres o pintura. El primer que farem serà dibuixar el fons en el full blanc. A continuació, pintarem el nostre dibuix. Un cop tinguem el nostre fons acabat, començarem a crear els elements de volum. Començarem fent la caseta que heu vist a l'inici del vídeo. Amb el retolador permanent, dibuixa en el pot diferents elements d'una casa, com poden ser portes, finestres, balcons, etc. Veieu? Aquest és un exemple. Per fer la flor, ressegueix el contorn d'un tap en un paper i dibuixa pètals al voltant. Pinta la flor amb els colors que més t'agradin i retalla-la. Tot seguit, agafarem un tap i un escuradents i col·locarem l'escuradents a la part plana del tap. I ho enganxarem. Ha de quedar una cosa així. Després agafarem la flor que havíem retallat prèviament i l'enganxarem al darrere. Per fer l'últim element, que és un castell, necessites dos trossos de cartró retallats en forma de muralla. En un dels trossos de cartró, just a la meitat, hi hem de fer un tall. Aquest tall ens servirà per sobreposar un cartró amb l'altre i crear el volum del castell. També hi pots afegir elements decoratius com una bandera o una porta que s'obre i es tanca. Ja tenim la nostra escenografia feta. Ara només falta col·locar els elements on més ens agradi i començar a gravar.